Que ningú s'espanti, això és la Festa Major de Roses. Amb trabucaires, grallers i gegants per espantar els núvols. Una cercavila el dia de la Mare de Déu d'agost per començar a ambientar-se. I a la riba de la Ribera de la Trencada, gran expectació per mirar o participar del correbou, amb baquetes més o menys ofensives. Aquesta activitat ja fa 25 anys que se celebra i compta amb atrevits provocadors i aprenents de torero de totes les edats. A Roses han estat 10 dies d'actes per a tots els públics, actes musicals, teatrals, esportius i tradicionals, que com és costum s'han tancat amb un espectacular castell de focs d'artifici en una nit de lluna plena.